Recordes que ahir estàvem a la sala La Mirona de Salt? Sí. Doncs avui tornem, no a la sala, sinó en un altre espai, perquè allà hi està tenint lloc avui la primera trobada de productores d'arts escèniques de les comarques gironines. Sí, ahir era La Mirona, avui és l'Auditori Coma Cros. La idea és unir les diverses entitats culturals de la zona, de les comarques gironines, les diverses organitzacions perquè puguin parlar sobre la cultura i com fer-la arribar a totes les bandes del territori. Això és la primera vegada que ho fan. Marc Sui, Televisió de Girona, com s'ha estructurat aquesta jornada? Doncs la jornada ha començat a les 10 del matí i s'ha estructurat en dues grans taules rodones per fer una radiografia de la producció aquí al territori, també parlar de la figura dels productors i mirar quines necessitats tenen. Nosaltres ara som aquí on s'ha fet, a l'Auditori Coma Cros, i tinc aquí amb mi la Dolors. Dolors, molt bona tarda. Bona tarda. Dolors, com valores aquesta jornada d'avui que ha començat a les 10 i ara s'acaba d'acabar? Doncs bé, jo crec que ha sigut un espai necessari per poder compartir necessitats del sector d'arts escèniques i concretament del que és la figura de producció. Llavors, quines persones hi han participat avui aquí? Doncs bé, avui hem tingut persones tant de l'àmbit del col·lectiu del circ, de tot el que té referència també amb l'Associació Gironina de Teatre, tot té relació